L'Ajuntament de Banyoles ha engegat recentment un procés participatiu perquè la ciutadania pugui aportar les seves idees de com ha de ser el futur parc de gossos de la ciutat, el segon que tindrem a Banyoles, després del que hi ha actualment al costat del Camp Vell. Per parlar d'aquest procés participatiu i d'aquest projecte tenim avui amb nosaltres aquí l'Albert Obert, que és regidor d'Urbanisme, Medi Ambient i també Batlle d'Aigües de la ciutat de Banyoles, en aquest cas avui a les seves atribucions de regidor d'Urbanisme. Albert, gràcies i benvingut. Gràcies a vosaltres, ben trobats. Bé, primer de tot, abans d'entrar en detall, explica'ns d'on surt la idea de fer aquest procés participatiu pel parc de gossos. De fet, quan vam fer el primer parc de gossos, el del Camp Vell, com tal molt bé has dit, vam contactar amb una associació que hi havia a Banyoles de relacionar el món dels gossos, més amb gent que ja s'havia adreçat a nosaltres demanant aquesta mancança que tenia la ciutat. I va ser amb ells que vam anar treballant, la participació va ser més directa, vam anar treballant per muntar i dissenyar el que és el parc de gossos de l'àrea del Camp Vell. Ara, aquesta associació, aquesta referència que teníem no hi és, i vam decidir, doncs, nosaltres presentar un projecte i aquest projecte, doncs, posar-lo a exposició pública, per dir-ho manera, a través d'aquest procés participatiu. Fem un seguit de preguntes referents al projecte, també fem un seguit de preguntes que fan referència a l'actual parc de gossos que està en funcionament, per si hi ha alguna cosa millorable, si hi ha alguna mancança o alguna cosa que ells considerin que ens han de fer arribar i que nosaltres puguem arreglar si està dintre les possibilitats. Explica'ns una mica quina serà la ubicació d'aquest futur parc de gossos. Fa un temps, quan vam decidir desmantellar els horts municipals que teníem allà baix al Pla de la Coromina, perquè teníem problemes amb l'aigua, no havia acabat de funcionar, no hi havia demanda per aquells horts, com en canvi pels horts que tenim a dalt a la zona de Can Puig, doncs funcionen a la perfecció, doncs aquests no funcionaven, es deixaven, i vam decidir reconvertir aquell espai, que era un espai verd municipal, doncs amb un parc de gossos a la part sud de la ciutat per donar resposta a la demanda que hi havia d'usuaris que deien que el de dalt es feia servir molt i que vam dir, doncs mira, anem repartint una altra zona d'esbarjo per gossos en una altra part de la ciutat, aquesta per si la gent hi vol anar caminant és còmode, aquí pots anar a través del carril bici, la Riera Canaleta, si algú hi va en cotxe doncs ja no hi ha cap mena de dificultat per aparcar-hi, i aquest parc doncs, serà més gran que l'anterior. Per tant, és una mica també equilibrar-ho i repartir una mica aquests parcs de gossos, un al nord, un al sud. Correcte. Vull dir, algú dirà, home, per què no el feio aquí o no el feio allà, al barri de casa meva? Doncs mira, aquí hem tingut l'oportunitat que hi havia aquest terreny en desús, per dir-ho manera, municipal, i que serà molt més senzill poder-ho activar i tirar-ho endavant. No sé fins a quin punt, a falta d'aquest procés de participació ciutadana, fins a quin punt està molt definit o no el projecte, però estem parlant d'un parc de gossos de dimensions similars al que tenim al Camp Vell, serà més gros, com el plantegeu, si és que està definit ja? El tenim dibuixat i projectat i està definit en aquest sentit. Serà un parc de gossos més gran, més gros que l'actual que tenim, serà com el que ara hi ha als horts municipals, hi ha dues franges, dues pestanyes de terreny amb aquells arbres i les casetes dels hortelans que queden al mig i hem seguit el mateix disseny. Són dues parcel·les de 625 metres cadascuna, o sigui, estem parlant de 1.250 metres de zona d'esbarjo per gossos i que hem proposat dividir de la següent manera. En una part hi haurà la zona de jocs i d'agility, que en aquest, com que hi ha més espai, proposem posar-hi algun joc d'aquests que fan servir els gossos i els amos dels gossos a l'hora de practicar o els concursos d'agility o de practicar doncs, tan sols amb les seves mascotes, i l'altre doncs, serà una zona més de campa lliure doncs, perquè el gos pugui córrer, interrelacionar-se amb altres gossos i com el que tenim ara al Camp Vell. Per la gent que vulgui fer les seves aportacions, aquesta enquesta on la podem trobar i fins quan es pot respondre? L'enquesta la podem trobar en el web de l'Ajuntament, que hi ha una pestanya que ja posa, que és el procés participatiu de la zona d'esbarjo per gossos, i hi ha temps fins al 13 de juliol.
Nosaltres hem fet difusió a totes les xarxes socials. Aprofito ara doncs, l'oportunitat que tenim aquí per fer una crida a la gent que vulgui afegir o portar el seu granet de sorra en el que és el disseny o l'opinió del que és el parc de gossos, i després nosaltres farem un buidatge i a partir d'aquest buidatge veurem si anem ben encaminats, si hem d'afegir alguna cosa, si n'hem de treure alguna altra, i sobretot també saber, repeteixo, com ha funcionat l'anterior parc de gossos per si s'ha de fer alguna diferència. Aviam, moltes coses tampoc podem preguntar, hi ha tot un reguitzell de preguntes, però vull dir que si els tancaments, que si la doble porta, que si hi ha d'haver-hi rec automàtic, que si hi ha d'haver-hi la font amb el bassi pel gos, etc etc. Però després també aprofitem per dir si es considera dient modificar les ordenances municipals de tenència d'animals, si semblaria bé que fos obligatori doncs, portar l'ampolleta d'aigua per quan els gossos fan les seves necessitats doncs, netejar, no recollir només el que és la caca, sinó també recollir, netejar el pis, per dir-ho manera, i entre ells doncs, mirar a veure com hem d'anar regulant doncs, tota la convivència de gent usuaris amb gossos, gent que no els té i l'espai públic. Val, per tant, s'aprofita per anar una mica més enllà del que és el parc de gossos i copsar una mica l'opinió dels propietaris de gossos sobre diversos temes que els afecten. Correcte. Deies que també aprofiteu per demanar que facin una mica de valoració d'aquest parc de gossos actual que tenim ara al costat del Camp Vell. Més enllà de la valoració que en fan els usuaris, des de l'Ajuntament, quina valoració en feu d'aquesta instal·lació? N'estem molt contents. Pel resultat, per l'ús i pel bon ús que se'n fa. Quan vam decidir posar-lo allà, que vam considerar que era un lloc que era ja molt transitat per gent que anava a passejar el gos a l'estany o s'anava cap a part de la Draga, el camí al costat del Rec Major, a través de Can Quim del Rec cap a l'estany, doncs és una rambla, no?, de gent que passeja i de gent que passeja el gos. I vam considerar que allà era un bon lloc per la gent que acabava d'arribar a l'estany, doncs que allà pogués deixar anar el gos, perquè recordem que el gos ha d'anar lligat. Part de la Draga, estany, llacuna de la Cigó, els gossos han d'anar lligats, encara que tinguem la sensació que estem en un espai obert, doncs allà el gos ha d'anar lligat per respecte a la gent que no li agraden els gossos o que pot per evitar problemes o incidències, no? I ens ha funcionat molt bé, la gent l'utilitza molt bé, se n'ha fet un molt bon ús, no hi ha hagut queixes dels veïns, perquè hi va haver algun veí que va dir, ostres, aquí ara vindran tots els gossos, hi haurà merder, hi haurà bordar, no hem tingut cap queixa dels veïns, i en fem una valoració positiva. I com que en algun moment donat algú ens ha comentat que a vegades el parc de gossos doncs, amb el rec hi ha una mica de fangueig i tot això, doncs per això vam dir, home, aprofitem per preguntar-ho, per veure si els hi sembla bé o veure què hem de modificar, perquè si hi ha d'haver rec automàtic per netejar tot el que deixen els gossos, o si no hi ha de ser, i això doncs, és una de les coses també que preguntem en el procés participatiu. Molt bé, vaig acabant. Un cop tingueu els resultats, les aportacions d'aquesta enquesta, quins han de ser els propers passos? El pressupost hi és, està consignat en els pressupostos municipals d'enguany. Un cop fem el buidatge de totes les aportacions de la gent de Banyoles, doncs farem les modificacions que s'hagin de fer, veient els resultats del procés participatiu, i després doncs, ja s'aprovarà el projecte, exposició pública i anar per executar. O sigui que jo crec que, com aquell que diu, estem a juny, a l'últim trimestre de l'any el parc de gossos estarà fet. Imagino que és una infraestructura senzilla i que un cop comencin les obres el termini deu ser relativament curt. Sí, perquè obra civil no n'hi ha, és a dir, la tanca ja la tenim delimitada, això sí, s'ha de fer una tanca nova, s'ha de fer la instal·lació de la font amb el bassi, s'hi ha de posar il·luminació, si al final la gent no acaba demanant i haurem de posar el rec automàtic, vull dir, hi ha una mica de feina, però tampoc és allò aixecar la nova biblioteca quan sigui el cas, no? Molt bé, Albert, doncs moltíssimes gràcies per venir, per explicar-nos una mica aquesta iniciativa, i ara doncs el que queda és que la gent participi i que la gent faci aportacions. Exacte, fer una crida a la gent que hi participi, perquè entre tots doncs, hem de mirar d'aconseguir amb els diners que hi ha doncs, la millor opció de parc d'esbarjo per gossos aquí.
Molt bé, doncs aquesta és la iniciativa de l'Ajuntament. Sovint se senten veus crítiques que no hi ha prou processos o prou iniciatives de participació ciutadana. Aquesta n'és una de ben clara per configurar entre tots com ha de ser aquest nou parc de gossos de la ciutat que tindrem ben a prop d'aquí al Pla de la Coromina.